Bon dia, jornaleres. Les entitats socials són els salvavides del país. Són les qui vetllen per l'acompanyament al 25% de la població de Catalunya que està en situació de pobresa. 2 milions de persones que no poden cobrir les despeses bàsiques per passar el dia. És una barbaritat accentuada perquè no tenen ni els recursos, ni els contactes, ni els espais per protagonitzar l'opinió pública cada matí. Cap dels partits del Parlament de Catalunya arriba al 1.000.000 de vots. És clar que han de tenir al costat l'administració pública, l'ens al qual confiem la gestió d'allò comú. Quina ha de ser la convivència entre la societat civil organitzada i l'administració pública? Què pot aportar cadascú? Si les entitats socials paressin radicalment la seva activitat, obligarien l'administració pública a fer els canvis estructurals necessaris per reduir aquesta pobresa i millorar-ne l'acompanyament? I alhora, si un govern de dretes decideix eliminar la inversió social, hem de tenir unes entitats socials fortes per sostenir-nos com a país? Avui en parlarem amb Daniel Usies, director de la Fundació Marianao, una de les entitats de referència en l'acció social comunitària de Catalunya. Què? T'hi sumes? Doncs som-hi. Soc l'Aina Serra i avui ens guanyarem el jornal. Que comenci el podcast de jornal.cat. Som en acte de protesta. El podcast de jornal.cat. Dani, benvingut al podcast de jornal.cat. Va, engeguem una mica amb aquesta idea de l'acció social comunitària, de què estem parlant i també com tu ara ets director de la Fundació Marianao, però sou una entitat que treballeu molt des de fer créixer les persones que heu estat a dins, no? És a dir, tu portes tota la teva trajectòria professional allà dins. Explica'ns una mica com ho feu anar, això. Doncs sí, com bé dius, jo porto 25 anys treballant a Marianao. Em vaig entrar casualment a l'embarc d'unes pràctiques i m'hi vaig quedar, no? M'hi vaig quedar perquè és un espai, com tu dius, de creixement. Ja no només de creixement provocat cap a les persones que atenem, sinó també per la pròpia organització, pels propis voluntaris i professionals, no? Nosaltres entenem que l'acció comunitària és un element clau, tu ho deies a la introducció, perquè complementa, però no només perquè complementa, no només com un complement que està al costat de l'administració per donar resposta, sinó també perquè construeix i pot construir política pública, no? Crec que aquest és un dels grans reptes que tenim. Penso que amb la gran diversitat d'organitzacions que hi ha al tercer sector, les entitats de sociocomunitàries, tenim un plus, que és que estem molt a prop, no, de la realitat i que tenim molta capacitat i molta permeabilitat amb allò que passa i molt a dir també, no? I per tant, començo ja amb aquesta reivindicació, que segurament podrem estirar posteriorment, però crec que el nostre rol és doble, no? I penso que més enllà del rol d'intervenció en persones que tenen una situació de vulnerabilitat, el gran potencial de les entitats socials de base comunitària és aquest, no? El poder construir, empoderar i enfortir els seus territoris, no? Que és un element molt important per nosaltres. De què parlem? És a dir, una persona que ens està escoltant, quina diferència hi ha entre vosaltres i altres entitats d'atenció a persones en alguna vulnerabilitat? Jo crec que l'element diferencial està sobretot amb el que deia, no? Més enllà d'oferir una assistència concreta a una persona que té una situació de dificultat a la seva vida, des d'una entitat comunitària també hi ha un fort interès en enfortir el territori. Per tant, ha treballat també amb els recursos, amb les empreses, amb els comerços, amb la resta de recursos, amb les entitats socials i amb la pròpia ciutadania, no? I intentar lligar i cosir tot això perquè les respostes siguin col·lectives, no? O sigui, jo crec que tenim un rol no només d'atenció a les persones, que el tenim, sinó també d'enfortiment territorial, no? De fer un territori més resilient i més capaç de fer front a les seves dificultats, no? I per això l'aposta tan propera i tan pròxima, en aquest cas, Sant Boi de Llobregat i el nostre barri Marianao. Anava a dir això, vosaltres esteu a Sant Boi, és un model que es pugui extrapolar, és a dir, una entitat que funcioni a Sant Boi, podríeu agafar i operar en un altre espai o deixaria de tenir sentit? Deixaria de tenir sentit. Marianao es construeix en base als ingredients que hi ha en el nostre context, no? I es construeix després de més de 40 anys. Jo diria inclús, ara fem 40 anys, 40 aniversari, però tot el moviment associatiu previ, no? Del propi territori, no? Del que veu Marianao, jo crec que no es pot extrapolar. Sí que podem, doncs, potser segurament extrapolar algunes claus, no? Metodològiques, no? Algunes claus també doncs, de com fer aquest tipus d'intervenció tenint en compte tot aquest humus, no? Comunitari que existeix, no? Però més enllà d'això, penso que precisament l'èxit i l'element diferencial té a veure amb que es construeix en base als ingredients que hi ha en aquell moment, en aquell territori, no? Parlem una mica de model. Quines serien aquestes claus? És a dir, què és el que tu identifiques que fa que Marianao funcioni i tingui una bona capacitat d'atenció, de resposta, de recosir el territori, com dèiem? Jo en primer lloc parlaria de legitimitat, no? Tindrà una entitat legítima, que vol dir reconeguda pels diferents actors que hi ha en un territori, per la pròpia administració en primer lloc, però també per la ciutadania, especialment, i per la resta de recursos, no? Una entitat en què se li reconeix el lideratge per construir respostes socials i per liderar també aquest procés, per dinamitzar aquest procés, no per construir-la, sinó per dinamitzar un procés en el que tothom s'hi suma, no?
Jo crec que aquest és el principal element, no? Un altre és el coneixement profund del territori. Per això l'aposta de Marianao ha estat 40 anys i no haver sortit. Hem tingut moltes oportunitats de creixement fora i precisament pel que tu deies, Aina, per aquest sentit profund d'arrelament amb el territori, doncs això, per tant, coneixement del territori, de la seva realitat social, molta proximitat, capacitat de connectar els agents i tindre també aquesta vocació transformadora, no? Que també és un element molt important. Hi ha entitats que es dediquen a l'assistència social i que són més reactives i és necessari, i nosaltres ens situem en un altre moment, no? En un altre context, no? I és que nosaltres el que volem fer és generar també polítiques, no? Combinar la resposta social a l'emergència amb la generació de noves polítiques i amb la construcció i sobretot sumar a tothom en això. No? Per tant, és aquesta doble cosa entre la dinamització comunitària a nivell de dinamitzar agents i la vocació d'incidir al canvi de polítiques perquè, d'alguna manera, no es perpetuï aquesta desigualtat. Totalment, no? Entenc que aquests són els elements que defineixen una acció comunitària i que us allunyen d'altres experiències més assistencialistes. Totalment. Jo crec que pivoten com 3 rols, no? En una entitat comunitària com la nostra. El primer és, evidentment, la intervenció, l'atenció a persones. El segon és l'enfortiment territorial i l'empoderament de les persones i del territori, molt intencionadament. I un tercer, com tu ara deies, que és la incidència. No? Nosaltres fem moltes vegades la reflexió de que podríem estar anys i anys atacant les conseqüències sistèmiques, no? Que provoquen les situacions de desigualtat, però que fins que no ens hi posem amb les causes doncs serà molt complicat. No? I llavors jo penso que trobar aquest equilibri entre anar a les conseqüències, per tant la intervenció directa en persones, no? I també fer incidència i fer denúncia doncs és el gran repte que tenim. Jo penso ja no només les entitats comunitàries, sinó que hauríem de tindre totes les entitats del sector. No? Entenc que potser lo fàcil és acabar sent assistencialista. Sí. És a dir, no? Que si no t'hi poses mirada, si no frenes de tant en tant, com ho feu per blindar-vos, per no acabar en lo fàcil? Bueno, no és una resposta senzilla. Nosaltres, primer jo crec que té que haver-hi molta consciència de quin és el teu model com a organització, no? I a partir d'aquí després hi ha estratègies. No? La primera és la innovació com a element central. És a dir, refusem només donar respostes a partir dels models que ja et venen, a partir de l'externalització de serveis, de la prestació de serveis. De fet, en el nostre cas, a Marianao, fixa't que tenim més de 30 projectes i pràcticament només el 15% d'aquests projectes són una política pública integrada i que nosaltres, externalitzada i que nosaltres executem. La resta són projectes que són fruit de la innovació social. No? Pues per mi aquesta és una primera clau. No perdre de vista també que al final tu ets una gent que té que donar una resposta ràpida i a una realitat social supercanviant. No? Si haguessis d'explicar exemples concrets, de dir, mira, és que això, quan parlo d'acció comunitària estic parlant d'això. Què explicaries? Exemples de Marianao. Primer, per exemple, projectes d'educació en participació ciutadana. No? Nosaltres fa anys que vam fer la reflexió de dir, podem esperar que la gent vingui i vulgui organitzar-se per fer coses, per transformar, però estem en una realitat en el que el sistema educatiu, si parlem sobretot de joves, i moltes més coses més enllà, doncs no generen aquesta base i aquest sentit de compromís amb el territori. Per tant, educació comunitària, educació democràtica, educant la consciència crítica perquè la gent pugui sumar-se. No? Després també passar de tindre una actitud diguéssim, de donar una solució o donar una resposta concreta a través d'una emergència, a generar entorns, ecosistemes en els que la gent pugui venir i a partir d'aquest procés d'empoderament i d'educació pugui construir les seves propostes. Jo crec que aquest és un dels elements més clars. No? Tenim un projecte ara que estem construint que vol lluitar contra la soledat no desitjada, això és primícia, farem el pilot a la primavera, que es dirà el Sarau, que el que vol fer és apropar a les persones que tenen sabers a la comunitat, oferir un espai logístic i acompanyament perquè aquest saber estigui a disposició d'altres ciutadans i ciutadanes. Ja ens passa moltíssim, que ve molta gent i diu, escolta, vull participar, estic en una situació de soledat, això m'està afectant, no? Com ho podem fer? Doncs nosaltres agafem aquesta inquietud de la gent i ho transformem en un procés en el que la pròpia gent és la resposta. I simplement organitzem. No? Aquest és per mi un dels rols clau d'una entitat que, més enllà de l'assistencial, doncs, vol promoure l'acció comunitària. No? Ateneu altres col·lectius també, és a dir, esteu a prop dels joves, esteu a prop de mares, no? De famílies. Sí, sí. Explica'ns una mica algun altre projecte perquè puguem entendre a què et refereixes, més enllà de l'àmbit teòric. Mira, et parlaria del projecte juvenil Vente pa acá, per exemple, no? Un projecte d'oci alternatiu juvenil que neix a través de l'expressió ara ja fa 20 anys d'uns joves que volien disposar d'un oci alternatiu, diferent al tradicional, al d'abans de tota la vida, alternatiu, no contraposat. I el que vam fer va ser un procés formatiu en què aquests joves es van formar i van generar una experiència nocturna d'oci alternatiu. Allò va ser un pilot a l'any 2007, el projecte ja té 24 anys, farà, em sembla, el 26-27, més o menys per ahí, perquè ja fa molt de temps, no me'n recordo bé de les dates. La idea és que els joves s'organitzen, agafen les claus de la ciutat a la nit, divendres i dissabte a la nit,
i ells mateixos i elles mateixes doncs, dissenyen més de 50 activitats formatives, culturals, esportives, i amb les claus de la ciutat doncs, obren instal·lacions públiques, obren instal·lacions de Marianao, i ells mateixos organitzen un projecte de joves per joves, no? Que això per mi és un exemple claríssim de projecte d'acció comunitària. Però no només això, sinó que tots els tallers, totes les activitats es construeixen a partir de la comunitat. Per exemple, si hi ha tallers doncs, de cuina, no? Si hi ha alguna escola de cuina en el territori que s'integra i el seu professor doncs, ve a la nit i fa aquest taller. No? Si hi ha tallers esportius, doncs, també juguem una mica, ells juguen perquè ells són els qui programen amb tot això. Quin és el rol de la fundació, el rol tècnic? Disposar dels espais, generar la formació que no necessiten i sobretot donar confiança a la ciutadania, en aquest cas la gent jove. No? És fantàstic, no?, aquesta idea de que el jovent agafi les claus de la ciutat a les nits del cap de setmana és un gran trencador. No va ser fàcil, també. Trencador d'estigmes, també, no? També, totalment. Amb tot això, com vius, com està el model social d'atenció a les persones a Catalunya? És a dir, més enllà del vostre cas concret, aixecant la mirada, l'assistencialisme hi és, la ultradependència de l'administració pública hi és, quin és el model social de Catalunya i quins àmbits de millora creus que... Com a deia el sector, jo penso que és molt divers, però també perquè la realitat és aquesta, no? Estem en una realitat molt crua a nivell social, crec que és necessari que hi hagi entitats que estiguin més en el pol de l'emergència, de l'assistència, però tinc la impressió que gran part del sector també ha anat a poc, probablement per una necessitat també de supervivència, perquè és un sector molt precari, no? I al final vas a buscar aquell finançament que realment és més estructural i que és la prestació de serveis, ha anat com d'alguna manera anant-se'n gaire cap a la prestació de serveis. Jo penso que això és un risc perquè hi ha moltes necessitats socials, no? I ara ho estem veient molt, no? Més vinculades a la generació de consciència crítica, a la lluita contra la polarització i tal, que això al final, si no és a partir de projectes propis, és molt complexa, i crec que al final aquí el repte està en també combinar el pol de prestació de serveis i innovació social. I a dia d'avui, en una societat tan canviant, per mi nosaltres parlem d'un canvi d'era, un canvi de paradigma en molts sentits, no? On les diversitats estan tan presents i on temes com la salut mental, la societat digital, no? I l'impacte que tindrà tot l'àmbit mediambiental i climàtic, tot això s'ajunta, es creua i genera un canvi per nosaltres de paradigma que cal abordar amb noves respostes. Per tant, crec que una de les coses que serà més necessàries en l'àmbit de les entitats socials és la capacitat d'innovació i de donar respostes més enllà d'aquelles que aquells que governen proposen, no? A través de les polítiques públiques. Per tant, surt una mica del model de concertació com a principal... Sí, tot i que és veritat que el model de concertació al final és un model molt sòlid a nivell de finançament. Vull dir, al final aquí és trobar aquest equilibri, no? Les entitats socials busquem molt aquest equilibri entre tenir una part del finançament estructural i, per tant, un finançament estructural prové realment de concertacions i de serveis que són necessaris, però disposar d'una part també de recursos que puguis orientar la innovació, no? Que la innovació ningú te la paga, no? Llavors, nosaltres ho fem a través també de moltes aliances privades, no? Que és aquest finançament que et permet d'alguna manera tindre recursos més a disposició d'aquests nous reptes i innovar. Jo crec que aquest equilibri en el sector entre realment el finançament estructural, que és necessari, perquè hem anat avançant, però ojalà, no? Que tota la política pública es traduís en concerts i no en subvencions, que és el més precari. No? Tot i això jo crec que cal trobar aquest equilibri, no és fàcil, i també depèn molt de la filosofia i dels models de les organitzacions, no? De tindre aquesta consciència, aquesta intenció, no? D'anar cap aquí. A la vegada opereu en un context social, en una societat cada vegada més polaritzada, com dèiem, i amb un creixement de discurs de l'extrema dreta que d'alguna manera va en contra dels col·lectius o de la mirada que vosaltres feu. Quin rol hem de tenir també de canviar aquesta mirada, no? És molt hostil la societat on opereu. Totalment, no? I que el deia, el que fa 20 anys, quan començàvem a fer aquest treball de participació juvenil amb gent jove, ja ens donàvem compte de cada base, la gent jove no venia amb aquesta intenció d'involucrar-se amb el seu entorn, la gent jove i la gent gran, no vull tampoc estigmatitzar parlant de gent jove, si parlo de gent jove és perquè és el col·lectiu en el que ens enfoquem quan treballem temes ara, sobretot de participació. No? És veritat que ara, a més, això s'ha agreujat. S'ha agreujat perquè hi ha tota una capacitat volguda d'aquestes veus, a través dels mitjans de comunicació, a través de les pròpies xarxes socials, d'influir, de condicionar el pensament de les persones, però sense un judici crític. Llavors jo crec que aquí el repte, i nosaltres estem en això, és sobretot com aquesta educació en participació de la que et parlava s'intensifica. I com ho fem també entrant als instituts, entrant als centres educatius. No ens podem quedar a les entitats socials esperant que ens vingui la gent. Nosaltres, si volem fer un canvi realment transformador, hem d'anar allà on la gent està. Llavors, això ho tenim com molt clar. Llavors, les respostes que nosaltres ara donarem tenen molt a veure, estem en aquesta reflexió, justament per aquest canvi de paradigma, de dir com ens apropem a la joventut, com treballem tot el tema de lluita contra aquest discurs racista, xenòfob, aquesta polarització.
I l'única manera és generar consciència crítica i que la gent tingui la capacitat, no, d'entendre els greuges que això té, no, i aquesta memòria històrica. Per tant, educació, educació, educació i en els llocs realment on hi són tots, no? No pot ser algo casual ni improvisat. Marianao neix fa 40 anys fruit d'un procés d'ocupació Sí. i us heu convertit en una fundació, entenc Sí. com una eina jurídica que us permetia mantenir. Quins són els 40 anys que venen de Marianao? És a dir, que on anirà i... És difícil de predir. Jo no recordo una sensació de tant de vertigen en quant als canvis socials que es produeixen, no? I és difícil. No? Jo crec que al final hi ha una cosa que serà permanent durant que ha estat aquests 40 anys i que seguirà, no? Que és la necessitat d'estar molt a prop de la realitat i de donar respostes adaptades al que va passant. No sé què passarà, el que sí sé és que estarem allà i que les persones que hi siguin doncs intentarem que es quedin amb una actitud inquieta i amb ganes també d'estar atentes al que passa, d'innovar i de transformar. No? Vull dir, el risc que tenim les entitats socials, que és quedar-nos anclades en el passat, en un moment en què les nostres respostes o canvien o s'actualitzen, no és molt complicat. Per tant, els propers 40 anys, seguir a peu de canó, innovar i donar guerra també. I crec que una de les coses importants, recuperar també cada vegada més el rol d'incidència, que és un rol que també nosaltres hem de reconèixer que també se'ns ha anat quedant enrere, no? Per la necessitat també de sobreviure i també perquè al final hi ha moltes necessitats i com que treballem amb molts col·lectius des del 0 fins als 90 i escaig d'anys, doncs et concentres molt en aquí. Però aquella acció molt més vinculada a la denúncia pública i a la resistència que hi havia als anys 80 quan va néixer Marianao, crec que és una que hem de recuperar també fent una mica d'autocrítica, no? I en els nostres horitzons estratègics també ho tenim enfilat per poder. Llavors jo crec que els propers anys han de passar també per aquí. A nivell d'administració pública, què els demanaries en aquest sentit? Perquè per un cantó és vocació de fer incidència, però també a l'hora de canviar polítiques, és a dir... Sí. Això és una que tinc molt clar i que a més no només tenim clar, sinó que intentem treballar molt amb l'administració perquè sigui així, que jo crec que és la coconstrucció, la corresponsabilitat en el disseny. Com podem canviar una mirada del sector social molt vinculada a la prestació de serveis, que moltes entitats s'han cregut i que l'administració cada vegada té més present, i com podem fer perquè entenguin que també som una gent no només de canvi a través de la intervenció, sinó a través de la ciència que nosaltres generem a partir del dia a dia del que coneixem. No? Crec que fins que no arribem en aquest, i a més amb la multicomplexitat que tenim avui en dia, no? Fins que no aconseguim cosir les respostes, no? De les polítiques entre l'administració, les entitats socials i altres actors del territori, que és una mica el que et deia d'aquesta acció comunitària que nosaltres intentem, doncs serà molt difícil. No? Serà molt difícil que s'incorpori també aquesta innovació, perquè al final l'administració pública té la sensació que és garant de drets i per tant també té que donar les respostes, però les respostes es construeixen amb la comunitat, no? I aquest és el gran repte, no només com parlaves de les administracions, també per les entitats, que ho hem d'entendre així i també provocar que això sigui així. No? Déu-n'hi-do, molt bé, Dani, quantes coses en aquest ritme. En tot cas, passem a la capsa. Vinga. Traurem d'aquesta capsa que tenim aquí, traurem algun tòpic de l'extrema dreta, racisme popular, meravelles infames... Deu estar ben plena, eh? Deu estar ben plena, efectivament. I la retrem juntes. A veure què et surt. Tu mateix. Vinga, va. Deixa que l'atzar et porti. No, ja no em porta l'atzar. Aquesta, va. Llegeixo? Digues. Vinga. Necessitem gent rica per mantenir el sistema. Déu-n'hi-do. Bueno, al final és una de les... No? És un titular molt vinculat al capitalisme i al sistema com està estructurat a dia d'avui. Mantenir el sistema és una cosa de tots i totes, hem estat parlant d'això. Mantenir el sistema té a veure amb incloure totes les veus, totes les mirades. I mentre tinguem una societat en què el capital, diguéssim, que és la principal eina o el principal element de poder, doncs això serà innecessari, no? Això és una contradicció, serà innecessari, no? Perquè al final... Per tant, jo crec que és molt clar, no? I aquesta frase ens parla molt d'aquesta necessitat de canviar la mirada, de deixar de pensar en el capital com a element de poder i tornar a pensar en la gent, no? Com a element de poder, i la construcció i el canvi només passarà quan això ho puguem fer. Ara, la força que té el capitalisme és molt... No sé, a vegades és escèptic, no? El que dèiem abans, no? Ostres, tants anys pal·liant les conseqüències, jo que porto 20 anys i et dones compte que anem recreant i els índexs, per exemple, de pobresa o... Ostres, no? Que dius, ostres, no millora, no? Llavors, et qüestiones inclús... Saps que al final la teva feina té un sentit, no? Perquè veus testimonis individuals i al final és on tu veus reflectida la teva acció. En el testimoni individual, en la persona. Però en lo sistèmic, ostres, a vegades desesperant, no?
La sensació és que no anem a millor, no? Que no anem a millor. I fins i tot ho dèiem, que som un esquitx, no? Que realment acabes mirant el tant per cent que representem i és molt baix, no? Exacte. I al final, si ets una entitat com Marianao, que creu que amb el poder transformador de les comunitats i dels territoris, doncs estàs contenta, satisfet per l'èxit que tu tens en aquell territori, que saps que és un èxit petit, no? La qüestió és quants Marianaos poden haver-hi als territoris i no sé si n'hi haurà mai prous com per lluitar contra això, no? Però almenys ho hem de tindre a la mirada i no defallir, no? Quan més difícil és el moment, perquè ara ja, no sé si coincideixes, no? Que hi ha un discurs en general pessimista, no? I si penses en la gent jove, en el futur, no? I dibuixes aquest horitzó que se'ls dibuixa, ostres, de desesperança, no? Jo diria, com a resum. Absolut. De fet, més enllà de l'autopromo, però realment quan a jornal.cat ens plantegem els continguts que difonem, sempre parlem de periodisme en positiu, de dir, hem d'explicar que hi ha alternatives positives que s'estan desenvolupant a nivell d'habitatge, a nivell agroalimentari, a nivell d'acció social, a nivell del que sigui, no? Perquè és que si no, o posem llum a les alternatives que s'estan construint, o realment és que és molt, molt crític tot el discurs dels mitjans de comunicació generalistes, no? Tot el que reben, fins i tot a l'escola, a l'institut, tot és molt, molt negatiu, no? Tant de dir que t'acabes sumant i contribuint, no? A això que és intencionat, probablement, vosaltres, tots periodistes, i ho sabràs, no? És intencionat, no? I en aquest sentit, Val, amb això, i sense acabar molt avall, però també per parlar de contradiccions. Una mica d'humor, tirem-nos a l'anècdota. Explica'ns la teva derrota. Aquell moment en què la contradicció s'ha imposat, en un moment d'aquells que tires a tovallola i t'has venut al sistema. Jo crec que n'hi ha diversos. Tots en tenim molts, no pateixis. Jo crec que la vida és contradicció, no? En tenim molts, no? Jo voldria parlar de les compres online, no? Tamacle. Sí, perquè a més, des de Marianao, per exemple, estem com molt insistint amb els equips humans, no? De la importància de la proximitat, d'intentar virar Amazon i tal, però després quan tu vas a casa realment et dones compte de que, ostres, les bambes, això o l'altre, no? Doncs ho acabes fent, no? I per mi aquesta és una de les principals contradiccions, l'entenc com una contradicció quan poso en l'equilibri la meva actuació personal amb el meu objectiu professional, no? Que és provocar que això no fa. Que els territoris estiguin vius, no? Exacte, tal qual. Doncs per mi això és un element que... Però sempre estem a temps de canviar, no? Sí, no passa res. Vinga, abracem la teva derrota, Dani. Vinga. I doncs fins aquí aquest capítol del podcast de jornal.cat i recordeu que l'utopia ja existeix i la trobareu a jornal.cat. Moltes gràcies per la confiança. Gràcies. Un programa de jornal.cat, diari de l'economia social i solidària, impulsat per la cooperativa La Sembra, en producció amb la cooperativa El Monocle. Gravat dins del prototip de projecte europeu de recerca i intercooperació Interreg Sabasco, amb el suport de l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura del Vallès, ETSAP de la UPC, i la Direcció General d'Economia Social i Solidària.